Hola, sóc Enrique Pacheco i vos llegiré dos contes escrits per Ramon Maria del Valle Inclán. A continuació, escoltareu el conte Nit de Nadal. Esta nit és nat un xic de la més bella senyora sense poder trobar abric aquí el cel i terra d'ora. Això era la muntanya gallega. Jo estudiava llavors gramàtica llatina amb el senyor arxipreste de Céltigos i vivia castigat en la rectoria. Encara em veig en el buit d'una finestra plorós i sospirant. Les meues llàgrimes queien silencioses sobre la gramàtica de Nebrija, oberta damunt de l'ampit. Era la véspera de Nadal, i l'arxipreste m'havia condemnat a no sopar fins que sabera aquella terrible conjugació. Fero, fers, ferre, tuli, latum. Jo, perduda tota esperança d'aconseguir-ho, i disposat a fer dejuni com un sant ermità, em distreia mirant cap a l'hort, on cantava una merla que s'altironejava per les branques d'un anouer centenari. Els núvols, pesats i plomissos, anaven a congregar-se sobre la serra de Céltigos en un horitzó d'aigua, i els pastors, cridant els seus ramats, baixaven amb pressa pels camins, encaputxats en les seues capes de jonc. L'arc de Sant Martí cobria l'hort, i els anouers foscos i les murtes verdes i humides semblaven tremolar il·luminats per la darrera llum de la posta de sol. A hora foscant, el senyor arxipreste va travessar l'hort. Caminava encorbat sota un gran paraigua blau. Es va girar des del reixat i, veient-me en la finestra, em va cridar amb la mà. Jo vaig baixar tremolós. Ell em va dir: «Te ho has après, això?» «No, senyor». «Per què?» «Perquè és molt difícil». El senyor arxipreste va somriure bondadós. «Està bé. Demà te ho aprendràs. Ara acompanya'm a l'església». Em va agafar de la mà per a resguardar-me amb el paraigua, perquè començava a plovisquejar, i vam fer camí. L'església era a prop. Tenia una porta de poca alçada, d'estil romànic, i, segons deia el senyor arxipreste, era fundació de la reina Doña Urraca. Vam entrar-hi. Jo em vaig quedar a soles en el presbiteri i el senyor arxipreste va passar a la sagristia a parlar amb l'escolà, per a recomanar-li que ho tinguera tot disposat per a la missa del gall. Poc després tornàvem a eixir. Ja no plovia, i la pàl·lida lluna creixent començava a lluir en el cel trist i hivernal. El camí estava fosc. Era un camí de ferradura, pedregós i amb grans bassals d'aigua. De tant en tant trobàvem algun segal que deixava veure pacíficament la seua parella cansada de bous. Els pastors que tornaven de la muntanya amb els ramats per davant es detenien en les revoltes i arreaven a un costat les ovelles per a deixar-nos pas. Tots saludaven cristianament. «Lloat siga Déu! Lloat siga! Bon vespre i bona hora el senyor arxipreste i sa companyia! Amén!» En arribar a la rectoria era nit tancada. Micaela, la neboda del senyor arxipreste, anava atrafegada preparant el sopar. Vam seure en la cuina a la vora del foc. Micaela em va mirar somrient. «Ui no hi ha estudi, veritat?» «Ui no. És embafós el llatí, veritat?» «Veritat?» El senyor arxipreste ens va interrompre severament. «No sabeu que el llatí és la llengua de l'Església?» I quan ja prenia alè el senyor arxipreste per a edificar-nos amb una llarga prèdica plena de ciència teològica, van sonar sota la finestra unes alegres petxines i uns panderos sorollosos. Una veu va cantar en la foscor de la nit. «Ací hem vingut, ací hem arribat, i si ens doneu llicència, ací volem cantar». El senyor arxipreste els va obrir ell mateix la porta. I un rogle de xicots va envair aquella cuina sempre hospitalària.
Venien d'un llogaret llunyà. Al so dels panderos van cantar: parleu ben baixet, no feu soroll i no desperteu el nostre infant, el nostre Jesuset que dorm en la fosca, en la palla sense bressol. Van callar un moment i entre el goig del ressonar de les petxines i els panderos van tornar a cantar. Si no fora perquè tinc esta cara de tarròs, li daria 4 besos a este niñet preciós. Tornem al poble, s'ha acabat de rondar, que el Jesús s'ha dormit i el podríem despertar. Després d'haver cantat, van beure abundantment d'aquell vi agre, fresc i natural que el senyor arxipreste cultivava, i reconfortats i ben escalfats, van marxar fent sonar les petxines i els panderos. Encara sentíem el toc-toc dels seus socs per les escales del pati quan una veu va entonar: esta casa és de pedra, el dimoni la feu nova, perquè dormiren junts l'arxipreste i la neboda. En sentir la cobla, el senyor arxipreste va arrufar les celles. Micaela s'alçà colèrica i, amollant el perol on bullia la compota de pomes, va córrer a la finestra cridant: malparlats, insolents, que vos acacen pel camí els llops rabiosos. El senyor arxipreste, sense moure els llavis, es passejava picant un cigarret amb l'ungla i refregant el tabac entre les palmes. En acabar s'arrimà al foc i va treure un tió, que va usar en comptes de mistó. Llavors va fixar en mi els ulls mig aclucats sota les celles canudes i gruixudes. Vaig tremolar. El senyor arxipreste em va dir: què fas? Ves a buscar el Nebrija. Vaig eixir a punt de plorar. Així va acabar la meua nit de Nadal a casa del senyor arxipreste de Céltigos. Que el nostre senyor el tinga en la santa glòria. I ara escoltareu el conte L'adoració dels reis. Vingueu, vingueu, reis de l'Orient. Coneixereu aquesta joia, un infant com un ninotet, tan bonico que naixerà ennuvolat el sol. Des de la posta del sol se sentia el càntic dels pastors al voltant de les fogueres. I des de la posta del sol, guiats per aquella resplendor que va aparèixer immòbil sobre un tossal, caminaven els 3 reis d'Orient. Aquells genets en camells blancs anaven els 3 en la frescor afable de la nit travessant el desert. Les estreles fulguraven en el cel i la pedreria de les corones reials fulgurava en els seus fronts. Una brisa suau feia flamejar els seus mantells brodats. El de Gaspar era de pòrpora de Corint. El de Melcior era de pòrpora de Tir. El de Baltasar era de pòrpora de Memfis. Els esclaus negres, que anaven a peu ensorrant les sandàlies en l'arena, guiaven els camells amb una mà en la brida de cuir escarlata. Les regnes ondulaven soltes i entre els seus serrells de seda tremolaven els cascavells d'or. Els 3 reis mags cavalcaven en fila. Baltasar l'egipci anava davant i la barba llarga, que li queia sobre el pit, de vegades se li escampava sobre els muscles. Quan van arribar a les portes de la ciutat, els camells es van agenollar i els 3 reis van baixar, es van llevar les corones i van fer oració sobre l'arena. I Baltasar va dir: és arribat el terme de la nostra jornada. I Melcior va dir: adorem al que va nàixer rei d'Israel. I Gaspar va dir:
Els ulls el veuran i tot serà purificat en nosaltres. Aleshores van tornar a muntar en els camells i van entrar a la ciutat per la porta romana. I guiats per l'estrela van arribar a l'estable on havia nascut l'infant. Allí els esclaus negres, com eren idòlatres i res no comprenien, van cridar amb rudes veus: «Obriu! Obriu la porta als nostres senyors!» Llavors, els tres reis es van inclinar sobre els arçons i van parlar als seus esclaus. I va ocórrer que els tres reis els deien en veu baixa: «Vigileu de no despertar el Jesuset». I aquells esclaus, plens de temorós respecte, van quedar muts, i els camells, que romanien immòbils davant la porta, van tocar mansament amb la peulla, i quasi al mateix temps aquella porta de cedre vell i olorós es va obrir sense fer soroll. Un ancià de mitja calba i barba nevada va guaitar en el llindar. Al voltant de la seua cabellera llarga i natzarena tremolava l'arc d'una aurèola. La seua túnica era blava i brodada d'estreles com el cel d'Aràbia en les nits serenes, i el mantell era roig com la mar d'Egipte, i el bastó en què es recolzava era d'or, florit al capdamunt amb 3 lliris blancs de plata. En veure's davant seu, els tres reis es van inclinar. L'ancià va somriure amb el candor d'un xiquet i, deixant lliure l'entrada, va dir amb santa alegria: «Passeu!» I aquells tres reis, que arribaven d'Orient en els camells blancs, van tornar a inclinar els fronts coronats i van accedir a l'estable amb les mans creuades sobre el pit i arrossegant els mantells de porpra. Les sandàlies brodades d'or produïen una remor harmoniosa. El Jesuset, que dormia en el pessebre sobre la palla rosa de sègol, va somriure mentre somiava. Al seu costat es trobava la mare, que el contemplava agenollada amb les mans ajuntes. La seua vestidura semblava de núvols. Les seues arracades semblaven de foc, i com en el llac blau de Genesaret, brillaven en el mantell els estels de l'aurèola. Un àngel estenia sobre el bressol les ales de llum, i les pestanyes de l'infant tremolaven com a palometes roses. I els tres reis es van prostrar per a adorar-lo, i després van besar els peus del Jesús. Per tal que no es despertara, amb les mans apartaven les llargues barbes, que eren greus i solemnes com a oracions. Després es van alçar, i tornant als seus camells, van descarregar els presents: or, encens, mirra. Gaspar, en oferir-li l'or, va dir: «Per a adorar-te venim d'Orient». I Melcior, en oferir-li l'encens, va dir: «Hem trobat el Salvador». I Baltasar, en oferir-li la mirra, va dir: «Benaventurats podem sentir-nos entre tots els nascuts». Els tres reis mags es van llevar les corones i les van deixar en el pessebre als peus de l'infant. I llavors, els seus fronts socarrats pel sol i els vents del desert es van cobrir de llum, i la petjada que havia deixat el cèrcol brodat de pedreria era una corona més bella que les seues corones llavorades a Orient. I els tres reis mags van repetir com un càntic: «És ell! Nosaltres hem vist la seua estrela!» Després es van alçar per a anar-se'n, perquè ja ratllava l'alba. L'horta de Betlem, verda i humida, somreia en la pau del matí amb les casetes disperses dels seus llogarets, amb els molins llunyans que s'amagaven sota l'emparrat de les portes i amb les muntanyes blaves cobertes de neu en els cims. La gent del llogaret anava pels camins, sota aquell sol amable que lluïa sobre les muntanyes.
Un pastor guiava els seus moltons cap a les prades de Gamalea. Les dones tornaven del pou d'Efraïm cantant, amb les àmfores plenes. Un vell cansat atiava la parella de vaques que s'aturaven a rosegar en les bardisses. I el fum blanc semblava eixir d'entre les figueres. Els esclaus negres van fer agenollar els camells i els van muntar els tres mags. Aliens a tota temor, tornaven a les seues terres. Quan van ser advertits pel cant llunyà d'una vella i una xiqueta que, assegudes a la porta d'un molí, desgranaven panolles de dacsa. I era aquest el cantar remot de les dues veus. Camineu, reis de l'Orient, per camins tortuosos, que pels camins reials Herodes ha enviat soldats. Heu escoltat els contes Nit de Nadal i l'adoració dels Reis de Ramon Maria del Valle Inclán, podcast de la Unitat de Normalització Lingüística de la Diputació de València.